Molt bé, anem a començar la sessió de presentació d'aquest material. L'explicació la faré després de veure la sessió. Tant és només donar la benvinguda a la gent que també ens està seguint per xarxa i especialment també a tots els que heu vingut de forma presencial. Llavors, Mònica, ja... Doncs anem a començar. Mireu, avui farem una cosa especial. A mi m'agrada molt que m'expliquin històries des que era petita i avui he preparat una història per explicar-vos-la. Esteu preparats? Sí? Vaig a buscar-la. Avui us explicaré una història d'una persona que potser la coneixeu perquè és una persona molt famosa. Alguns deien que era un boig o fins i tot un geni. Ell sempre signava amb dues sigles, la A i la G. Avui parlarem d'una persona que es diu Antoni Gaudí. L'Antoni Gaudí va néixer fa més de 170 anys a Reus, a prop de Tarragona. Va ser el petit de 5 germans. Els seus pares, Francesc i Antònia, el van estimar des del primer dia. Quan tenia 16 anys, va anar a viure a Barcelona, on va morir el 1926. Però com va ser realment la seva vida? Anem a veure-ho. La seva vida era com un tancadís. Aquestes peces de ceràmica de rebuig, peça a peça, van fent formes geomètriques que ens ajuden a explicar una història. Aquí tenim la història de la vida de l'Antoni Gaudí. En Gaudí era arquitecte i li agradava dissenyar espais per poder viure. Dissenyava cases. Algunes d'elles portaven el nom de les persones que l'havien encarregat, com per exemple la Casa Batlló, la Casa Milà, la Casa Vicenç. Fins i tot li van encarregar un palau, el comte Eusebi Güell. I va quedar tan content que li va demanar una casa pel porter de la seva finca. També li va demanar una església i fins i tot li va demanar un parc, el Parc Güell. Però sabeu quina va ser l'obra a la que va dedicar més temps i la més important? El Temple de la Sagrada Família, l'església més alta del món. I sabeu què? També va construir una escola pels fills dels treballadors que construïen el temple. Fixeu-vos bé en aquest trencadís. Veiem imatges fetes des de fora. Oi que sí? Les cases són com les persones. Quan passegem, les mirem i veiem coses des de fora. Però el més interessant és entrar-hi i conèixer les persones que hi habiten. En aquest trencadís veieu alguna forma geomètrica? Sí, no? Veieu una forma especial? Què és això que veieu? Un corazón, un cor. Mireu, a mi m'agradaria que avui coneguéssim a Gaudí des de dintre, amb el nostre cor, perquè així podríem estimar a Gaudí
i també estimar el que ell estimava. Voleu fer-ho amb mi? Sí? Gaudí era arquitecte. I mireu, com li agradava també explicar històries, anem a seguir el seu joc. Anem a agafar una peça. La veieu? Sí. Aquí veiem la cara de Gaudí. Està mirant alguna cosa. Anem a descobrir què estava mirant. Cap a on mira Gaudí? Els arbres, oi que sí? Gaudí era una persona que tenia molta curiositat i li agradava estar molt atent al que hi havia al seu voltant. Quan nosaltres estem atents i ens obrim al nostre entorn, diem que ens inspirem, ens ve la inspiració. I què és el que inspirava a Gaudí? Voleu saber-ho? Anem a descobrir-ho? Anem a mirar una altra peça. Aquí veiem unes mans, les veieu? Sí. A mi em sembla que més que tocar, aquestes mans estan darrere l'esquena i també sembla que ajudin a Gaudí a observar. Doncs sí, mireu, a Gaudí li encantava anar al port de Barcelona a mirar el mar i gaudir del mar. En el vaivé de les onades, en els colors de l'aigua, el moviment de l'aire, Gaudí cada cop s'anava fent més amic de Déu. I Déu l'abraçava, l'estimava. A Gaudí li agradava molt, quan havia de construir un edifici, anar a passejar pels voltants i mirar quins animalons hi havia, quines plantes hi havia al voltant. I si us fixeu en els edificis, podreu veure elements de la natura. Per exemple, si aneu a la Casa Vicenç, veureu que les reixes són fulles de palmera. Voleu descobrir més coses de Gaudí? Sí. Anem a veure una altra peça. Què veiem aquí? Veiem unes mans, Unes mans amb una espelma. Anem a veure què fan aquestes mans. Què voldran il·luminar? Uau! Estan il·luminant una taula parada per una festa. A Gaudí li agradaven molt les festes on estava convidat tothom. Sobretot aquelles festes on el centre era Jesús, perquè per Gaudí no hi havia festa si no era amb Jesús. Li interessava molt la litúrgia i totes les festivitats cristianes. Anem a veure si descobrim més coses. Què veiem aquí? Veiem uns colors verds, oi que sí? Sí. I també veiem un dit, oi que sí? Sí. Cap a on ens portarà? Anem a veure. Són els dits d'unes mans. Ho veieu, nois? Estan aguantant un llibre. A Gaudí li encantava llegir. Sabia molt de les històries dels grecs, coneixia molts contes i molts relats. Però sabeu quin era el seu llibre preferit? El seu llibre preferit era la Bíblia. Coneixia molt bé la vida de Jesús i els fets dels apòstols i veia reflectida la seva vida i la de tota la humanitat en la Bíblia. I si mireu els seus edificis, per exemple, en el temple de la Sagrada Família, veureu simbologies de la Bíblia.
veiem a la torre l'estel de la Mare de Déu. També veiem el pa a sobre de les finestres. O a la torre de la Casa Batlló veiem que la va signar amb els noms de Jesús, Josep i Maria. Anem a veure. Veiem més coses en aquest cor? Encara hem de descobrir, oi que sí? Què ens diuen aquestes peces? Voleu saber què passa? Sí? Sí. Doncs sabeu què hem de fer? Obrir la caixa. Uau! I anar cap amunt. Anem a veure. Busquem una altra peça. Agafem aquesta peça. Aquí, què veieu? Nens. Uns nens que estan jugant al pati d'una escola, sembla. Uns estan jugant a pilota, ho veieu? Uns altres estan fent construccions amb cubs. Uns altres estan llegint i xerrant. Us fixeu que tots són bons en alguna cosa? Sí. Gaudí se'ls mira. I sabeu què? A Gaudí també li agradava jugar. I anem a veure què és allò que se li donava bé a Gaudí. Anem a descobrir-ho. A veure... A Gaudí, una de les coses que se li donava molt bé era tot allò que tenia a veure amb la imatge i l'espai. Sabia molt dels colors, de les textures, de les formes. Es notava molt que era fill d'artesans i era capaç de fer aquests murals teixits de trencadís tan preciosos com aquest. T'agrada? Sí. Anem a veure què més podem conèixer de Gaudí. Quina peça agafarem? Em sembla que aquest. Aquí veiem un Gaudí que em sembla que està més concentrat. Oi que sí? Com vosaltres ara? Qui no està concentrat quan ha de resoldre problemes matemàtics? I de geometria? Tothom, oi? Gaudí sabia molt de matemàtiques. Treballava amb els volums, amb les distàncies, feia maquetes que li servien per fer els seus edificis. I en sabia molt. Anem a descobrir més coses. Quina és la següent peça? Aquesta d'aquí? Aquí veiem un Gaudí. L'altre estava més concentrat. Aquí com el veiem? Està molt content, oi? Està molt content i alegre. I és que Gaudí tenia la capacitat d'ajudar-nos a veure en els seus edificis més enllà d'allò que es veu aparentment. Per exemple, en aquest edifici, amb peces de ceràmica, nosaltres podem imaginar que és la pell d'un drac, oi que sí? Tenia aquesta capacitat de transcendir, de trobar símbols, a través de la imaginació portar-nos a altres relats i altres històries. Quina passada, Què us sembla? Us agrada? Sí. Voleu que continuï? Sí? Anem a pujar més amunt. A veure què passa. Uau! Encara pugem més. Què ens portarà aquest cub? Quina és la següent peça? Em sembla que és aquesta, oi que sí? Sí. Aquí trobem a Gaudí? No. Sembla que no. No sembla que sigui un superheroi, oi que sí? Aquí veiem una figura llampant, no? D'un superheroi. Si la posem aquí,
diem que sí, que ho és. Sabeu què? Totes les persones tenim somnis. Aspirem a alguna cosa a la vida. Doncs Gaudí també tenia les seves aspiracions i els seus somnis. I sabeu quin era el somni de Gaudí, a què aspirava ell? Sabeu quin era? El seu somni era seguir Jesús. I per això demanava 3 virtuts especials. Anem a veure quines són aquestes 3 virtuts especials. Quina és la primera? Aquí veiem el cap de Gaudí que està mirant d'esquena cap a un lloc, oi que sí? A on ens està portant? A veure, anem a veure-ho. Ho veig, sí. És la cripta de la colònia Güell. La primera virtut que demanava Gaudí per seguir a Jesús era la fe. I per cuidar la nostra fe hem d'anar a espais interiors per trobar-nos amb Déu i que Déu ens abraci i ens cuidi i poder-lo escoltar. Sempre on hi ha una taula parada de festa, on hi ha la paraula, on hi ha la natura, podem respirar i trobar aquest espai interior per trobar-nos amb ell. Anem a seguir. Quin serà l'altre do? A veure... És aquesta, la que toca ara? I aquesta, a veure, si em sabeu dir, què és el que veieu aquí? La Sagrada Família són les torres, oi que sí, nois? Anem a veure. Posem aquí. Doncs sí, súper. Són les torres de la Sagrada Família. I aquí veiem una imatge amb 2 colors. Heu fixat? Una part està en blanc i negre i una part està en color. I Gaudí es mira al temple des del balcó. L'altra virtut que demanava Gaudí era l'esperança. L'esperança és allò que ens ajuda a veure les coses. A vegades les veiem en blanc i negre. L'esperança ens ajuda a transformar aquest blanc i negre, a veure-ho en color, a veure-ho amb uns altres ulls transformats. Sabeu que Gaudí, ell ja intuïa que no veuria aquest edifici en la seva vida acabat, però ell va mantenir l'esperança i, sobretot, demanava esperança per fer en la seva vida el que Déu li demanava. I ara anem a veure el tercer do. Qui m'ajuda a trobar? Aquest aquí? Sí. Súper. Mireu, que pugueu veure, que són uns dibuixos preciosos. Veiem una creu, oi que sí? Sí. I Gaudí està mirant aquesta creu, sembla, oi? Anem a mirar-ho. És la creu de l'altar del temple de la Sagrada Família, que està suspesa en l'aire. Sabeu quin és el tercer do que demanava Gaudí? Era el do de servir als altres, d'ajudar. I sabeu quin era el seu exemple? Jesús. Que va ajudar, ell va estar al servei nostre fins a les últimes conseqüències, perquè va donar la seva vida per nosaltres. I encara es la segueix donant cada vegada que anem a l'Eucaristia en el pa i en el vi. Sembla que hem acabat el cor? I hem posat totes les peces? Mireu bé, nois. Sí o no? Sí. Ara ja tenim aquest cor acabat. Les 3 franges. Aquesta, la segona i la tercera. Però sabeu què? Aquestes 3 virtuts que demanava Gaudí ens han portat un regal molt i molt especial. Voleu veure'l? Anem a mirar. Què hi haurà per aquí? Uau! Una creu. Creu de Jesucrist. Gaudí, a molts dels seus edificis, els coronava amb la creu de Jesucrist.
I volia dir a tothom que Déu s'extén a estar per tot l'espai. S'extén per tot el món, està present. Aquesta creu corona la torre de Jesucrist, el temple de la Sagrada Família, l'església més alta del món. I en aquesta torre volem convidar a totes les persones d'arreu del món, des del nord, al sud, l'est i l'oest, perquè puguin venir a admirar i a sentir com Jesucrist ens estima a tots i ens il·lumina. Veieu que és una torre superalta? Sí? Sembla una muntanya, oi que sí? Vosaltres heu vist que hi ha moltes muntanyes que tenen una creu al capdamunt? Sí. Oi que sí? I vosaltres també sabeu que de les muntanyes, de dalt de tot, baixen moltes vegades rius, oi que sí? Rius d'aigua, i l'aigua és una font de vida. Doncs d'aquesta torre tan alta també surten uns rius de lloança i d'agraïment a Déu. El primer riu té aquestes paraules: Sant, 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 que vol dir que Déu és bo, les vegades bo. És el primer riu que surt des del nord. El segon riu diu Osana, surt des de l'est, que és des d'on surt el sol, que vol dir Déu salva. Déu sempre ens ajudarà. Déu és bo i Déu sempre ens ajuda. De l'oest, del sud, perdó, hi ha un altre riu, un tercer riu que diu Aleluia, que vol dir lluem al Senyor. Al sud és quan el sol està més a dalt i ens escalfa, perquè Déu ens estima i ens dona aquesta escalfor que dona l'amor. I hi ha un quart riu, a l'oest, que porta una última paraula, que és la paraula Amén, que més que un like vol dir que així sigui. I la posem a l'oest, que és on el sol es pon i on hi ha, diem, la darrera paraula, i li demanem a Déu que aquests dons que demanava Gaudí també siguin uns dons per nosaltres. I aquí ha acabat la nostra història. Us ha agradat? Sí? Vale. Doncs ara que ja l'hem explicat, jo us volia preguntar, jo sé que us ha agradat perquè heu estat superatents, però quina part d'aquesta història us ha agradat més? A veure, és difícil, ho hem de pensar, Quina part us ha agradat més? A veure. Sense por, tot i que hi hagi molta gent gran aquí, podem dir el que vulguem, Quina part us ha agradat més? Va. Potser alguna d'aquí, o d'aquí, o la part del final. Quina us ha agradat més? Ai, perdó. Perquè ens parla de la Sagrada Família i ens ha agradat aquesta d'aquí, potser? Vale? I a algú de vosaltres li agrada molt anar a la natura i fixar-se en els detalls, en els animals, en les plantes? Us agrada? Sí. Vale. Molt bé. I ara voldria acabar amb una pregunteta. I és que vosaltres que fareu aquest any de comunió, que heu fet catequesi, segur que vosaltres també sentiu a Déu en el vostre cor. És així o no? Sí. Vosaltres també sentiu, com ho sentia Gaudí,
que Déu us abraça? Sí. Doncs molt bé. Moltes gràcies per escoltar-me. Ho heu fet superbé. Gràcies. Mireu, hem preparat una cançó que parla del que vivia i del que hem après d'Antoni Gaudí. Val? És una cançó feta per aquesta festa que estem celebrant i que ens ajudarà una mica a recordar tot això que ens han explicat, d'acord? Voleu que la canti? Sí? Us agrada la música? Sí. Molt bé. I us agrada cantar? Molt bé. Doncs ho intentarem fer junts, d'acord? Molt bé. Mireu, fixeu-vos que les coses que diu la cançó, primer la farem per escoltar molt bé la lletra i després, si voleu, ens unim tots junts, val? Diu moltes de les coses que ens han explicat amb aquesta torre que hem anat construint junts per alçar la mirada, per mirar endins i alçar la mirada. Estigueu molt, molt, molt pendents del que diu. Vull endinsar-me al fons del cor per descobrir amb tu tot un món nou fet amb trencadís de formes i colors. Vull alçar el cap per contemplar tanta bellesa com hi ha a la natura que ens embolcalla i que ens inspira a crear. Ets l'arquitecte de Déu, amic Antoni Gaudí. Deixa'm aprendre, dona'm la mà i construïm tots plegats. Mirem endins el cel, la mirada i celebrem la memòria d'Antoni Gaudí. Ho repetim? Ara sí, tots. Mirem endins el cel, la mirada i celebrem la memòria d'Antoni Gaudí. Molt bé, no? Perfecte. Déu no té pressa, ni jo tampoc. Vull aturar-me a mirar. Molt bé. Així contemplo tots els detalls, de formes, volums i colors. Molt bé. Una floreta, un llangardaix, sol que entre branques s'esmou. Un vell dragó i seriosos soldats, reixes, finestres i llums. Qui és Gaudí? Ets l'arquitecte de Déu, amic Antoni Gaudí. Deixa'm aprendre, dona'm la mà i construïm tots plegats. Què farem? Endins al cel, la mirada i celebrem la memòria d'Antoni Gaudí. Molt bé, repetim. Mirem endins al cel, la mirada i celebrem la memòria d'Antoni Gaudí. D'aquí. D'Antoni Gaudí. Fantàstic, jo crec que es mereix. Sembla que us mereixeu un berenar. Sí. Mereixeu un berenar. Hem preparat? Sí? Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. Esperem que us hagi agradat molt tota la història que us ha explicat la Mònica, la cançó del Joan, i ara ja hem de tornar cap a casa perquè acaba l'escola i hem de tornar a casa. Per tant, agafeu una mica de berenar perquè tingueu força i aquí seguirem mentre acabarem la nostra explicació. Molt bé, som-hi.
Bé, hem començat directament amb la sessió i ara faltava el context, l'arrebossat. Anem a parlar una mica de l'arrebossat d'aquesta sessió. El que hem vist aquí té una història i és que parteix d'una trobada de l'Assemblea de l'Associació Canònica Antoni Gaudí, on es planteja la necessitat de poder fer arribar la figura d'Antoni Gaudí, especialment des de l'espiritualitat, a escoles i parròquies. A partir d'aquí s'entoma l'encàrrec i es va treballant des de la Fundació Escola Cristiana i Secretariat Interdiocesà de Catequesi. I és el que tenim aquí i es basa en aquesta estructura és la que trobem en l'opuscle, el llibret, d'Antoni Gaudí, l'arquitecte de Déu, de l'Associació Canònica Antoni Gaudí, redactat per l'Armand Puig i el Francesc Torraula. Per tant, té una base sòlida, encara que sigui un llibret petit, i a partir d'aquí s'ha construït aquesta proposta. Després dir també alguna cosa de qui va adreçat. Ja ho heu vist, és una sessió pensada bàsicament per segon cicle de primària. Pots adaptar de més i de menys, perquè dius, escolta, que som més grans, puc començar a desenvolupar, mirant el currículum de l'edat corresponent, puc agafar i anar desenvolupant curricularment tota aquesta proposta. En principi són per aquestes edats. Podries també rebaixar, no explicar tanta història i portar-ho a cursos més petits. Per què Montessori? Ja no m'agrada explicar-ho. Hi ha una relació interessant entre Antoni Gaudí i la metodologia Montessori. Antoni Gaudí construeix les escoles de la Sagrada Família el 1909 com a resposta a la Setmana Tràgica. Hi ha hagut la Setmana Tràgica, s'han cremat convents. La resposta no és d'un catolicisme bel·licós, sinó d'un catolicisme que, en la línia del que és el temple de la Sagrada Família, temple expiatori, per tant, busca la reconciliació, busca la redempció, busca aquest portar tothom, redimir tothom, doncs, què podem fer per redimir aquesta situació? Educació. Per tant, escoles. És la resposta d'Antoni Gaudí, escoles. Pels fills dels obrers de la Sagrada Família, que era també el context en el qual s'havia donat el conflicte. Comencen les escoles amb la metodologia pedagògica abemarianista, que venia de Granada, que era pedagogia activa. Per tant, Antoni Gaudí ja fa aposta per una pedagogia concreta. Però després, el 1915, al Congrés Litúrgic de Montserrat, coincideixen Anna Maccheroni i Antoni Gaudí. Per tant, Congrés Litúrgic, que diries, què té a veure la litúrgia amb Montessori i amb l'arquitectura, es troben al Congrés Litúrgic de Montserrat. Anna Maccheroni fa una xerrada sobre l'espiritualitat infantil. L'únic que sabem d'aquesta xerrada és que tothom va quedar bocabadat, no tenim el contingut de la xerrada, i aquell mateix any les escoles pels fills dels obrers de la Sagrada Família adopten el mètode Montessori. Maria Montessori, la seva primera etapa, va estar del 1915 al 1920-21, si no m'equivoco, i la Mancomunitat de Catalunya li encarrega també escoles, l'educació i demés. Coincideix també que és en aquesta etapa que de Montessori n'hem sentit moltes coses. Hem sentit que hi ha llits Montessori, mobles Montessori, cuina Montessori, qualsevol cosa Montessori. És com que ho dic, esdevé marca. Però també hi ha catequesi Montessori. I aquesta catequesi de Montessori es comença a desenvolupar aquí a Barcelona. És a Barcelona on Montessori crea la primera capella per infants, on comença a experimentar com educar en la fe als infants. I la primera capella per infants la fa Montessori aquí a Barcelona. Després d'això escriu El Bambini nella Chiesa i altres escrits, Dios y el Niño i altres escrits que després es recullen sobre Montessori, que parla sobre com educar en l'espiritualitat a través de la litúrgia. A partir d'aquesta corrent de Montessori hi ha hagut diferents propostes com la catequesi del bon pastor, Gottlieb Ley, Magul Magis, Narratio Divina i també veniu i veureu que és la que hem adoptat aquí a l'Escola Cristiana. Per això hi ha aquesta justificació. Per fer aquesta sessió, què necessitem? Tenim un dossier preparat on s'explica molt breument
com es fa una sessió Montessori, no? Per què és important els silencis, el ritme, deixar que els nens quedin interrogats, que parlin, a veure el diàleg depèn de com es condueix, no? O sigui, característiques bàsiques de Montessori per saber-ho fer. Després, aprendre la història, això la Mònica m'ha hagut de patir, moltes gràcies, Mònica Muriet, moltes gràcies perquè ha hagut de, bueno, t'has d'aprendre la història. No passa res si algú fa alguna adaptació, d'acord? Vull dir, no tenim cap patent de marca ni res, vull dir que això es pot adaptar i està fet perquè es pugui adaptar. Però sí que hi ha una història darrere, hi ha la idea del cor, hi ha la idea del trencadís, hi ha certes coses que una d'interpretar i poder-les mostrar. Després també tenir, bueno, molt recomanable fer cuina publicitària, la formació, veniu i veureu, d'acord, de la Fundació Escola Cristiana. I després els materials, perquè pels materials, el dossier te'ls pots descarregar els materials. O sigui, una persona és DIN A3, per tant, des de qualsevol escola es pot imprimir material i es pot construir material, és dedicar-hi unes hores, o bé encarregar-ho en fusta. Llavors, encarregar-ho en fusta, aquí teniu l'autora de la translació en fusta d'aquesta dinàmica, que és la Maite, que és cap de pastoral de Maristes Igualada. La Maite té tota la maquinària, ha fet altres propostes pedagògiques en fusta i més, per tant, és la persona a la qual ens encarreguem principalment aquests jocs, que tenen un preu de 300 euros. O sigui, tot el joc complet amb les figuretes, el feltre, tot plegat, són 300 euros. Aquí tenim, esteu veient el primer joc en fusta, l'hem estrenat aquí, llavors a partir d'aquí sí que hi ha alguna institució que ha encarregat hi ha un joc, és fer comanda, a qui li interessi, o si no, dius, no, és que a la meva institució tenim una escola d'educació especial que també té la maquinària i pot fer-ho, perfecte, té els materials, s'ho pot construir, o sigui que està lliure i es pot utilitzar. I ja està, i contents i feliços d'haver pogut fer aquesta sessió amb vosaltres. No sé si teniu algun dubte o alguna matís o... És sessió beta-tester, vull dir que pot Millorable. Sí, tio. La cançó no, la cançó estava... La cançó és millorable. La cançó millorable. Jo vull donar les gràcies perquè realment és un descobriment molt enriquidor. Jo soc de la Salle, nosaltres treballem amb Godly Play, però ho proposaré als equips de pastoral i a la delegada pastoral i a l'equip d'animació perquè ens reflexionem al respecte. Tot el reconeixement i l'agraïment per la tasca i realment per aquesta labor tan catequètica, no? Perquè crec que és molt bo veure el procés, no? I la forma d'integrar-ho. I ho veig molt aplicable a molts contextos. Tu ho has dit, no? Contextos diferents, una catequesi, les classes de religió, fins i tot a nivell cultural, vull dir, com una entrada més global, em sembla també molt interessant, o sigui que endavant. Jo sumo el que deia ella, també, no? Perquè sempre ens queixem de que a vegades la pastoral és un bolet i és una manera que va molt bé de fer entrar la pastoral a l'aula des de molts àmbits. I jo anava mirant, jo estic en grans, però anava mirant que a partir del cor pots estirar molts fils i anar molt amunt. Vull dir que molt bé, enhorabona. El primer pis et dona per parlar d'inspiració, què t'inspira, no? Què et motiva. El segon, en el fons, són les intel·ligències múltiples Howard Gardner. Per tant, hi ha aquestes intel·ligències. Pots agafar Gaudí i toca totes les intel·ligències, perquè si comences la musical, també, la kinestèsica, també. Vull dir que pots estirar-ho molt, no? I la tercera és la pròpiament més teològica, no? Per fer Esperança Caritat, doncs aquí també pots estirar i es pot adaptar molt bé per més grans, no? Tot i que en un principi tingui aquest format, però els dibuixos de l'Ignasi Flores, que estem aquí, doncs és veritat que són prou suggerents també o suggeridors per secundària. Vull dir que
donaria també per això. La veritat és que racionant-hi és una molt bona aproximació a Gaudí, perquè jo crec que Gaudí també és espiritual, no? Perquè, bueno, crec que tots els col·legis avui dia parlen de Gaudí, però no amb aquesta dimensió, no? I jo penso que és l'inici d'alguna més, perquè Gaudí moltes de les seves obres permeten amb els nens aprofundir molt més del que jo crec que s'aprofundeix. I aquí podien sortir, per això, no? Una amb la família, una altra amb les cases de l'Esperit de Gràcia, no? Però descobrint també aquesta simbologia i fer una catequesi de la simbologia de Gaudí i de les diferents elements que hi ha no simbòlics, perquè ho permeta perquè ell ho voldria, no? Bé, descobrir aquell lligam real entre Montessori i Gaudí és molt interessant. És una cosa que, bueno, és que hi ha un fonament històric fins i tot, no? Clar, històric i d'observació científica i tal, no? És posats a estirar, dius, bueno, el dels rius tampoc és casual. Sabem, doncs, el profeta Ezequiel, no? Que hi ha el text bíblic, no? De com els quatre-braços, el Gènesi, també al final, no? Hi ha el riu de quatre braços del Gènesi. Es podrien estirant. I un arquitecte podria dir, no, és que el riu de quatre braços està al paradís, el paradís és el jardí, la Sagrada Família, el que trobem al bosc, és com un jardí, que és el que trobem també dintre dels claustres. La Sagrada Família està rodejada per un claustre. O sigui que també podríem, si ens hi posem, no? Qui vulgui, doncs pot fer també camí. Molt bé, doncs, si us sembla, els que ens estan seguint online, no sé si tenen alguna cosa, volen fer algun comentari. No he dit que deixessin cap anotació al xat, tampoc. Això ho hem gravat, per tant, estarà disponible, no sé com haurà quedat el tema de l'àudio, però al principi estarà disponible, i entre una primera mostra que ja tenim gravada, que està penjada al canal de l'Arquebisbat de Barcelona, i això que també tindrem registrat, doncs ja tindríem la sessió completa amb els materials que després, no, això s'incorpora dintre de les catequesis. Ja ha sortit? Ja ha sortit? Sí, està penjat a la web ja. Ja està? Perfecte. Sí, també contents de poder col·laborar amb la visita del Papa i el centenari de Gaudí. Molt bé. No sé si han deixat alguna cosa de berenar els nens, però si han deixat alguna cosa... Moltes gràcies. Donem la sessió per tancada.